Hola, què tal? Benvinguts una vegada més. Avui és d'aquells dies que un les entrevistes les fa sempre amb alegria, però avui especial, perquè són d'aquelles entrevistes que venen moltíssim de gust fer-les. Avui estem en companyia de la Pilar Imbellés. Per mi també és un gust de rebre-us, perquè dos Mossos tan ben plantats no venen de bon dematí d'un dilluns. Això no passa sempre. No passa sempre. Pilarín, com estem? Bé, bé, relativament bé. Mira, aquí trampejant aquesta cinquena onada, com podem? Vostè, que és una persona molt activa, que no para mai, que està a tot arreu, la veus a tot arreu, com ha viscut la pandèmia? Com ha viscut aquest temps, diguem, d'estar tancats a dintre casa? El temps d'estar tancats, aquells temps d'estar tancats, sí que el vaig viure amb una mica de pena. No per als horaris i la feina, perquè jo la feina l'anava fent igual, però trobar a faltar, veure't amb la família, amb els nets, amb els amics, allò de sortir al carrer i posar-te a xerrar una mica amb algun amic, voltava per dintre el jardí, allò una mica, saps? Una mica com un hàmster aquí, perquè soc diabètica i he de voltar. I ara semblava que vèiem al final, però ens torna una altra vegada a fer molta bondat. I, esclar, l'hem de fer, no hi ha més remei. M'he posat la tercera vacuna ja. I, a més, vostè va estar de sort que no l'ha agafat, la Covid, perquè, a més, amb el món de gent que interactua, nets, nebots, cosins, família, a més, de tot, i vostè no l'ha agafada. No, jo personalment no l'he tinguda. Ni he tingut una grip en aquest temps, ni un mal refredat, perquè, com que vigilem tant, amb les mascaretes sempre posades i tot, però ha estat un trasbals social de primera fila, eh? Vostè amb aquesta joventut acumulada, diria... Sí. Ja n'acumulo bastanta. És una joventut acumulada, perquè, si més no, aquest esperit i aquesta vitalitat i aquest somriure que la caracteritza i que la fa que mig món l'estimi i l'altre mig món l'estimi encara més. Com es porta, això? Ai, moltes gràcies, eh? Això no sé ben bé si és així. Home, és molt maco. Hi ha aquesta llegenda que diu que les dones a partir d'una certa edat som invisibles. I jo a vegades penso, però que amables, que encara se'n recorden de que estic en actiu, de que estic per aquí, saps? Sí, jo ho agafo amb molt agraïment. I a vegades els nens diuen, mira, aquesta és aquella que fa dibuixos, la Pilar Imbellés. I això em passa. Alguna vegada em diuen, mira, aquella que fa dibuixos, la Roser Capdevila. I a ella li passa al revés. Però som de la mateixa edat i d'alguna manera som totes dues cabell blanc, saps? Esclar, la gent ja saps, a vegades... Sí, la gent confon, però a mi a vegades em situen amb altres mitjans, eh? Fins i tot m'han situat a TV3, no hi he arribat. I a la BBC, potser. Tant tampoc. Pilarín, costa ja a aquestes altures trobar inspiració per continuar cada dia activa? O és una cosa que ja es porta a dintre i surt sol? En aquest moment encara surt sol, però sóc molt conscient de que demà puc no tenir inspiració, puc estar cansada, puc tenir mal d'esquena. És que, esclar, encara no m'he jubilat, eh? Però vostè encara no pensa en el demà, vostè pensa en què farà avui, d'aquí una estona, veritat? Sí, i tant. Ara estic acabant un mural molt gran per la maternitat, que, esclar, és pensar en totes les noies que en aquells anys, des que va existir la maternitat, que ja n'hi havia una de més antiga, però allà varen intentar solucionar un problema grossíssim, sobretot el problema de les mares solteres en aquell temps, que era una condemna social terrible. Brutal.
I allà van tenir una oportunitat. Em deien, també hi va haver gent que van patir. És clar que devien patir, hi havia gent que van patir perquè a última hora allà era com si diguéssim també una mica de confinament, com ara, oi? Evidentment. Però, en canvi, per exemple, tenien coses increïbles. Quan es va inaugurar això, que era a principis de segle XX, els nens els hi posaven els biberons amb autoclau. Que això a casa no ho feies pas. No es feia. Vull dir que, a més, ha de ser un mural extraordinari, no m'imagino. És un mural I ple de sentiment, també. Sí, sí, ple de sentiment. Ple de sentiment, en part, perquè una vegada anava a portar una cosa amb un doctor que estava allà i el taxista que em portava em deia no ho haga, no ho deje, aunque cueste mucho, luego se arrepentirá. Es pensava que anava a deixar el nen, però jo estava esperant el meu segon fill. I jo li explicava, no, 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 si solo voy a llevar un trabajo. Però estic convençuda que aquell home es va pensar que jo l'anava a portar. Que l'anava a deixar allà. Per més que li vaig dir que no. Ja, clar, perquè m'imagino que la gent que realment li portaven tampoc ho deien. No m'ho volien dir gaire. Exacte. I ell m'aconsellava de bon cor, eh? Evidentment, home. Evidentment. Li vaig agrair. Hi ha un llegat en aquests moments de més de 700 llibres. No, ja hem passat els 1.000. Just ha coincidit això de fer 80 anys amb just... Jo em penso que la meva filla ho ha fet venir bé una mica. Ho ha lligat, eh? Ho ha lligat una mica, perquè feia dies que em deia estem a punt, ja gairebé ho tenim, ja quasi bé ho tenim, i pam, just passat els 80 anys ho hem tingut. Sí. Déu-n'hi-do, de seguida s'ha dit 1.000 llibres, eh? Sí, sí, sí. Sí, això sí que em fa un cert orgull, perquè això no té que veure amb ser bo, ser dolent, que t'agradi, que no t'agradi, el que tu fas, però, home, dius, aquesta serà dolenta, però 1.000 llibres els ha fet. Sí, sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. 1.000 editors m'han fet confiança. Segurament, no sé si ho encertaré, però de molts dels llibres que ha fet, n'hi ha un que descriu bastant una mica, no tota la vida, però Déu-n'hi-do, que és precisament el que es titula La meva vida. Sí, sí. Sí, sí, sí. Aquest és un llibre que qui la vulgui conèixer plenament, hi ha un bon relat. I tant. Sí, a més, són moltes anècdotes. Això també m'ho varen proposar. N'he fet un parell que parlava de mi. I ara m'ho van proposar. Explica què ha significat per tu la vida i tot això. I en ocasió d'això n'he tret un que són 1.000 raons per viure. Perquè no me'n sortia. Perquè tu o altre em semblava que ja ho havia explicat en aquests llibres com la meva vida. I en canvi, les 1.000 raons, evidentment, moltes vegades és personal, perquè una gran raó per viure són les persones que t'envolten, per exemple, tot això. Però és com píndoles petites i a mi em fa il·lusió que la gent s'ho miressin i diguessin ai, mira, això per mi no és gens raó per viure. O... coincidim amb això, o coincidim però amb aquell matís que servís perquè la gent rumiés una mica. Vostè va néixer l'any 41, hi havia ja moguda a nivell bastant general pel que fa a la Segona Guerra Mundial. També va coincidir que aquell any 41, com vostè, va néixer, per exemple, en Pasqual Maragall, la Rosa Maria Sardà, Lluís Besat, la Núria Feliu, o en Jordi Savall, entre molts d'altres. Gent, coneixo tots aquests. Gent, correcte, gent que han tingut un prestigi i que vostè està també en aquesta llista d'il·lustres que varen néixer l'any 41. De la nostra quinta. De la seva quinta. Som d'aquesta quinta. Que jo a vegades li feia broma al meu pare i deia això són les alegries de la postguerra, perquè, esclar, l'any 41... varen ser valents els pares de fer-nos venir. Evidentment. A un món tan difícil. Vostè ha vist molts canvis des de petita fins ara. Oh, i tant. N'ha viscut de moltes. Vostè s'imaginava
arribar allà on estem, en tot, eh? En tota la situació, a les noves tecnologies, no sé si vostè s'adapta al tema dels ordinadors, que si va al banc, doncs, escolti, m'opera amb el mòbil o ja no pot... No ho sé, vostè, com ho porta tot això? Ni hi vaig. Per sort tinc una filla meva que m'hi va, perquè soc molt negada pels noves tecnologies. Participem bastant a Instagramer i ens agrada molt, però jo col·laboro a fer el que diem, però la part de manejar les màquines no. I et dic la veritat, ja no em vull aprendre perquè ja el meu marit ho deia, ja sé masses coses, doncs jo ja començo a pensar igual, no vull saber res més, perquè amb la màquina de punxar la diabetis, amb les màquina de vigilància de la casa, amb les claus. Ja en tinc prou. Ja n'hi ha prou. Sí. I ja per anar acabant, aquests dies Escòcia s'ha estat fent el tema del canvi climàtic. Vostè, que és una persona que doncs, viu moltes situacions, com el veu realment el canvi climàtic? Tan malament estem? Som capaços de canviar els nostres hàbits, mals hàbits en aquest sentit? Diuen que la humanitat arriba fins al punt del precipici i llavors frena. Però fa l'efecte que amb això, si no ens espavilem abans, poder no ens acabarem com a humanitat, però patirem bastant. Naturalment, nosaltres, els catalans, la política ens la prenem molt seriosament per el que ens representa. El que ens hi va i ens representa. Però jo penso que tampoc ho hem d'oblidar, aquesta part de la humanitat. És clar que si arreglem Catalunya i tota la resta del món no està bé, però cadascú que es faci responsable del seu. Molt bé, i acabo. Ara aquest mes que ve, el desembre, 11, 12 i 13, crec, sí. Obriu les portes de l'estudi per ensenyar molta de l'obra i de tot el que poden veure aquí de la Pilarín Vallès. Fem portes obertes. Portes obertes, fem exacte. Portes obertes. Ens agrada que vingui gent i els atendrem i tindrem coses per vendre, coses per veure i trobar-nos. Ens fa il·lusió. Si tot això, la pandèmia va una mica bé, naturalment. Esperem que així sigui. I tant. Pilarín, un plaer, com sempre, compartir una estona amb vostè. Moltes gràcies. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí. Tornarem properament amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.